Hola, hem preparat aquest vídeo ara per explicar-vos en què consisteix la proposta de creació, ara que ja heu descobert i reflexionat sobre blanc, i els interrogants i les qüestions que ens posa de manifest. Això vol dir que esteu arribant al final del dispositiu i també vol dir que probablement ja us emporteu moltes coses apreses. Fins ara heu pogut navegar per la web i heu tingut a l'abast una sèrie de materials i de recursos que us han apropat a blanc i també a la manera d'entendre i de treballar de la Lourdes Besolí. Hem parlat de racisme, hem parlat de feminisme, hem parlat de gènere i de quina manera, a través de la fotografia, l'artista ha volgut transformar i simbolitzar un canvi de mirada en la seva pròpia mirada cap a l'altre. Hem debatut i hem reflexionat sobre la forma que tenim de mirar els altres i sobre com i de quina manera ens afecta la diferència. Probablement us hagueu plantejat coses noves, o replantejat algunes de les coses que ja teníeu apreses. Potser també us heu mogut a Reconvert i heu pogut veure l'exposició a l'Espai d'Arts, o encara millor, potser heu pogut xerrar i compartir visions i experiències amb la Lourdes. I això ara s'està acabant, però abans us fem una última proposta, la proposta de creació. La proposta que us fem és oberta, és a dir, parteix dels vostres interessos i del que tingueu ganes de fer. El que acabeu creant pot tenir diversos formats. Podeu fer un vídeo, podeu fer fotografies, podeu fer una il·lustració, podeu utilitzar text, podeu no utilitzar-lo, podeu crear un compte a una xarxa social, podeu utilitzar diverses tècniques o diversos suports. El resultat pot ser digital, però també pot ser físic o analògic. I quan acabeu, feu el que cregueu amb la vostra obra i, si voleu, feu-nos arribar els resultats, perquè també ens farem arribar a la Lourdes i anar una mica més enllà. Per nosaltres ha estat un plaer acompanyar-vos en tot aquest procés i esperem que vosaltres també us en porteu un bon record. Ara, per acabar, ja us demanem que compliu el formulari d'avaluació que trobareu a la web del dispositiu, perquè a nosaltres ens va molt bé recollir les vostres impressions, les vostres opinions, per veure com ha anat i, sobretot, també per millorar de cara al futur. Esperem veure-us aviat en pròximes exposicions a l'Espai d'Arts i us desitgem molta sort. Fins aviat.